vam iniciar amb la voluntat de seguir preservant aquest servei de patrimoni arquitectònic local amb una aposta sense precedents, les més importants a nivell econòmic que farem d'una tacada i que són aquests 23,5 milions d'euros que s'invertiran esquitxats per tot el territori a la demarcació de Barcelona. Per tant, 200 municipis de les 12 comarques de la demarcació de Barcelona rebran aportacions econòmiques que permetran posar en valor tot el nostre llegat patrimonial, que és molt. El que fem és posar en valor tot el futur que pot generar totes aquestes intervencions en petits municipis, però també en grans municipis, en tot tipus de patrimoni, des de castells, esglésies, ateneus, museus, etc, etc, tot el que vostès es vulguin imaginar, que posarà també en relat la identitat local dels nostres municipis, que permetrà també un retorn econòmic i social en base a la generació d'activitat econòmica vinculada a la recuperació arquitectònica, però alhora també permetrà, com els deia, en base a la identitat local dels municipis, crear rutes, crear relats que permetin també fer arribar en aquests municipis de totes les 12 comarques gent d'arreu del territori que els vulgui conèixer i els vulgui visitar. Això generarà, lògicament, economies vinculades al món del turisme. S'han conjurat doncs, la voluntat política d'aquesta institució, més aquest any europeu del patrimoni cultural, i sobretot les demandes que ens feien els ajuntaments de la demarcació de Barcelona demanant-nos ajuda per potenciar, per preservar, per mantenir aquests edificis, aquests jaciments, aquests museus al territori. Això provocarà un benefici col·lateral extraordinari, que és que molts d'aquests béns que la Diputació ajudarà a restaurar properament podran ser utilitzats. Fins ara era impossible que fossin utilitzats, per tant, el que generarem seran també unes noves utilitzacions en aquest patrimoni. Amb aquesta injecció extraordinària, jo penso que serà difícil trobar una institució que no sigui d'un govern estatal que inverteixi en un any en patrimoni 23,5 milions d'euros. Per tant, volem posar en valor que això és una aportació extraordinària, única, i que segurament a Europa ens costarà de trobar una actuació d'unes entitats supramunicipal que tingui la potència que té aquesta, la potència econòmica i l'impacte que generarà. S'han atès 201 peticions, amb aquest total de 23 milions i mig d'euros. Hi havia en les bases, que van estar publicades al seu moment, hi havia uns criteris que són els que s'han valorat de manera objectiva. Els criteris que eren quatre de manera global, perquè diferenciàvem dintre del mateix programa de patrimoni, d'elements patrimonials, diferenciàvem el que eren edificis del que són jaciments arqueològics, donades les seves característiques, fins i tot també capacitat i possibilitat d'inversió diferenciades. Com podem entendre tots, l'ús d'un edifici, d'un ateneu, és molt diferent de l'ús d'un jaciment arqueològic. No podíem valorar-los de la mateixa manera i això ens va fer diferenciar aquests dos tipus d'elements. El cofinançament ens aporta unes dades que hi ha hagut un cofinançament d'un 92% de les actuacions subvencionades. Això és un cofinançament molt, molt elevat. Vol dir que hi ha un interès molt gran per part dels ens locals en què es puguin desenvolupar aquestes tasques. D'aquests, un 25% de les actuacions van a pobles de menys de 1.000 habitants.